Doncs es poden fer moltes coses, és a dir, en aquest moment encara hi ha zones de Catalunya on hi ha pacients que no estan rebent la millor atenció possible perquè no tenen una unitat de referència propera. Però sí que es poden crear xarxes d'hospitals que tinguin una unitat de referència que els doni suport. En aquest sentit, hi ha algunes iniciatives pioneres, com la que va començar a posar en marxa l'Hospital de Bellvitge ara fa un parell d'anys. D'alguna manera, la pandèmia ens va obligar a fer solucions imaginatives d'aquest tipus i es van començar a fer aquestes sessions clíniques amb 12 hospitals de la seva àrea, de tal manera que, discutint els casos clínics d'aquests pacients, s'estava donant suport de qualitat fins a 5.000 pacients que estaven atesos en aquests 12 hospitals de l'àrea de Bellvitge. És a dir, que es pot fer una medicina en xarxa a distància sense necessitat que els pacients es desplacin. De fet, el que més volen els pacients és poder portar una vida normal, és a dir, no tenen ganes d'estar anant als hospitals, esperant-se hores i hores en les sales d'espera. És a dir, hi ha moltes coses que es poden fer a distància sense necessitat que els pacients es desplacin, si no cal, a hospitals d'alta complexitat.